Algú ja riu i surt el sol i ja badalla i es pateguen els balcons. Una estrella de l'atletisme popular que l'ha fet clar. Els catalans més importants que hem tingut en l'atletisme, per fer-vos una idea, Domingo Catalán corre una marató, una altra marató, i encara té una mica més, té el rècord de mort d'aquesta distància, són 100 quilòmetres de cursa de 100 quilòmetres. Crec que quan les cames diuen prou, el cap diu endavant, el cap és precisament allò que us estira més. Per tant, és un honor per aquella terra.